Club 21, a Ràdio 4. Al Club 21 ens agrada sentir la veu dels experts. Els emprenedors, els empresaris necessiten brújules de navegació segures. Hi ha una empresa que va néixer l'any 1980, és un despatx prestigiós, advocats i economistes, són multidisciplinars i donen assessorament a particulars i empreses molt, molt orientats a pimes. Tracte personalitzat, alta especialització, tota la informació la trobareu a sanahuja-miranda, sanahuja-miranda.com, i avui parlem amb un dels advocats d'aquest despatx, amb el Josep Maria Peira. Josep Maria, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre. Escolta'm, parlem d'un tema important que a vegades és desconegut per molts, que és la figura del lletrat assessor dels administradors a les empreses. És important aquesta figura. Sí. Fes-nos així allò 5 cèntims i després anem fent temes concrets. És una figura important, sobretot a les pimes, que quan creixen moltes vegades desconeixen que a partir de que tenen un capital de 300.000 euros... Sí. O un volum de facturació de 600.000, o tenen més de 50 treballadors fixes, tenen l'obligació legal de tindre un lletrat assessor. Imagina't, és obligació legal. Per tant, hi ha empreses que no ho tenen... Que no ho tenen per desconeixement. Per desconeixement. Per desconeixement. Aquesta figura és diferent a la del secretari del Consell d'Administració. Perquè el secretari del Consell d'Administració pot ser advocat o no advocat, i la seva funció és redactar l'acta de la Junta. El lletrat assessor és velar per que les decisions de l'administrador, sigui únic o sigui Consell d'Administració, siguin acurades a la llei i als estatuts. Claríssim. Escolta, hi ha moltes empreses, Josep Maria, que no ho tenen clar. És a dir, cal molta pedagogia. Des de Sanahuja Miranda esteu fent molta pedagogia. Estem fent pedagogia perquè sempre és llavor de prevenció. Clar. Des del 2010, per exemple... Hi ha la responsabilitat penal de les pròpies societats com tal. Això què vol dir? Que les infraccions legals que poden ser constitutives de delicte poden ocasionar no solament el càstig i la pena a l'administrador, sinó l'obligació de dissoldre la societat o de fer-se càrrec d'importants multes. Digue'ns quina és aquesta funció essencial d'aquesta figura del lletrat assessor dels administradors de les empreses. En què consisteix? Quina és la seva feina? No? La seva feina essencial és assessorar l'administrador o el Consell d'Administrador, i tant a les juntes com a les deliberacions, i que siguin acurades a llei i als estatuts totes les seves decisions que prengui l'empresa. O sigui, és com una figura una mica independent, o una mica... Exactament, una mica és una figura externa. És objectiva, no? Exactament, és una figura externa. La llei disposa que no pot ser lletrat assessor de més de 5 empreses, i és totalment externa, però de garantia de compliment de la legalitat de les empreses quan arriben a un determinat nivell. I li deixen fer la feina, sí? És a dir, la gran pregunta és, en un Consell d'Administració que tothom té veu i vot i que tothom parla, aquest home pot fer la seva feina o de vegades té dificultats per dir ei, que això que us dic és important? A vegades tens que aplicar la psicologia, a més del dret. Això et volia preguntar. Sí, però si l'apliques, al final normalment es corresponen. Funciona, no? Sí. Escolta'm, què passa si l'empresa incompleix l'obligació de nombrar aquest lletrat assessor? Què pot arribar a passar? El desconeixement d'aquesta llei bàsicament és per la manca de sancions. Però és molt important perquè la llei diu que en tot procés de responsabilitat, si hi ha un problema, es tindrà en compte expressament si hi ha hagut o no assessorament del lletrat assessor. Clar, clar. Llavors, si no disposes del lletrat assessor i tenies l'obligació, tens totes les possibilitats de que incorregis en responsabilitat personal de l'administrador. En altres països, Josep Maria, això està més normalitzat a Europa? Vull dir, ho tenen més clar? Fa més anys que ho tenen clar? Ho tenen molt més clar i molt més claríssim. A Espanya costa una mica que moltes vegades tens que dir a l'administrador, escolti, podia vostè haver vingut abans d'ahir. Clar. Clar. És que ahir vaig aprovar, doncs... És prevenció, no? Era abans d'ahir que tenia que venir. Era abans d'ahir. Tu parles de prevenció, és important, no?, en aquest sentit. Per això l'assessorament jurídic és molt important que es faci on time, abans i en el moment de la decisió, no després, per valorar les conseqüències. Escolta, són grans empreses, petites empreses, o estem parlant de... Estem parlant de mitjanes empreses. Mitjanes, Mitjanes empreses. Normalment les grans empreses ja ho tenen totalment...
totalment cobert i no hi ha problema. Per tant, cal que fem pedagogia. Vosaltres des de Sanaüja Miranda ho esteu fent perquè les les empreses que estan en fase de creixement, perquè llavors tenen uns protocols, uns procediments que no sempre en el moment d'expandir-se atenen aquestes qüestions. Claríssim. Que són importants. Ens ha quedat molt clar. Gràcies, Josep Maria Peira, advocat d'aquest prestigiós despatx Sanaüja Miranda. Tota la informació la trobareu a sanaüja-miranda.com. Un plaer, fins la setmana que ve. Igualment, gràcies.